Amics, amigues, obrim una nova secció dins de la Rosa dels Vents del blog. S'anomenarà La Brúixola i és on anirem incorporant vídeos, d'entrevistes, de concerts, també de l'agenda alternativa, entrevistes que farem a gent que ens interessa, tot seguint la filosofia del blog, a cuina lenta. I res, espero que us agrade i que millor que començar amb un concert que va tindre lloc aquí a Peñíscola fa uns dies a La Templanza, a càrrec d'Isaac Fernández i Alba Escalón. Els escoltem.